Conservar i restaurar és garantir la pervivència d'aquella peça al llarg de generacions. I aquesta és la meva tasca. Quan a mi m'arriba una peça, jo primer el que miro és l'època, si la puc situar cronològicament. Sobretot el moble, sempre dic que és el que ens diu com hem viscut, el que hi ha les nostres marques de la nostra vida, dels nostres avis, besavis, més enrere o del país. I també, com que és un moble viscut, li han passat moltes coses i se li han afegit coses i llavors vas veient, és com agafar el temps i començar-lo a tallar trossets i anar descobrint cada etapa. I això en una pintura, que a mi m'agrada molt restaurar pintura, però potser és una cosa que veus altres coses, però poder aquesta, jo sempre dic que la tens allà, l'admires, però és un altre tipus de vivència, és una contemplació. No es tracta de deixar una peça com nova, sinó que tu puguis identificar la peça original, saber el que és nou, perquè hem de poder separar, si no seria una falsificació, però que una cosa no t'interrompi amb l'altra. Jo crec que un dels reptes també és no desmarcar-nos una mica en el voler fer ràpid i haver de fer lentament, i el moble et marca el temps. I en una societat en la que vivim, que tot ha de ser ràpid, no pots córrer.